Hola a tots, soc el Pau i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a multiplicar i dividir arrels amb el mateix índex. Per això aplicarem aquestes dues propietats de les arrels, que ens diuen que si dues arrels tenen el mateix índex, per exemple, són dues arrels quadrades, dues arrels cúbiques, i s'estan multiplicant, el que puc fer és jo fusionar les dues coses que hi ha dintre de l'arrel, també multiplicant. Si s'està dividint exactament el mateix, puc fusionar les dues coses que s'estan dividint en una sola arrel. Recordem que la divisió es pot expressar com una fracció, l'arrel d'A entre l'arrel de B, o amb la notació dels dos puntets, l'arrel d'A entre l'arrel de B. Són sinònims. És molt senzill, però ho has d'entendre bé. Anem a aplicar-ho amb aquests tres exemples on veurem què fer també amb els factors que tenim al davant multiplicant de les arrels. El primer cas, l'A és una aplicació directa. Tenim arrel quadrada i arrel quadrada multiplicant-se. Tenen el mateix índex, índex 2. Per tant, jo les puc fusionar en una sola arrel. Puc fer índex 2, arrel quadrada de 2 per 24. És a dir, l'arrel quadrada de 48. I ara d'aquest arrel podem extreure factors. És una cosa que ja he explicat a un vídeo anterior que te deixo a la descripció pas a pas. Ara aniré bastant ràpid. Per extreure factors, primer factoritzem el número. 48 és 2 a la 4 per 3 i apliquem el truc que vam veure al vídeo d'extreure factors. Si tinc una arrel d'índex 2, de cada dos factors que tinc a dintre de l'arrel, me'n sortirà una fora de l'arrel. Com que tinc 4 factors 2 a dintre de l'arrel, me poden sortir 2 factors 2 a fora de l'arrel. I a dintre de l'arrel no me'n queda cap. En canvi, del factor 3 només en tinc un. Com que de cada dos en surt un, si en tinc un, no em pot sortir cap. A dintre de l'arrel em quedarà només el factor 3. Podem calcular això si volem. 2 al quadrat és 4 i l'arrel de 3 l'escrivim igual. Per tant, arribem a la conclusió que l'arrel de 2 per l'arrel de 24 és el mateix que 4 vegades l'arrel de 3. Anem a veure ara què passa quan tenim factors al davant de l'arrel, factors multiplicant l'arrel, perquè recordem que aquest número el que està fent és multiplicar-ho tot. Per no liar-te, un truc que va superbé és canviar l'ordre dels factors, que com saps no altera el producte. Per no liar-nos el que farem serà, primer, multiplicar els nombres que no tenen arrel i després multiplicar els nombres que tenen arrel. Canviem l'ordre dels factors, primer multipliquem el 2 i el 3 i després multipliquem les arrels. I ara fem el que fèiem abans. 2 per 3, aquí no cal pensar, 2 per 3 és 6. I aquí, com que tenim arrels amb el mateix índex multiplicant-se, les podem fusionar en una sola arrel. Arrel de 5 per arrel de 10 és el mateix que arrel de 5 per 10. És a dir, 6 per l'arrel de 50. I ara anem a extreure factors d'aquest arrel, de l'arrel de 50. Per això, factoritzem el 50. 50 és 2 per 5 al quadrat i em fixo en cada factor per veure què puc treure. De factors 2 només en tinc un, tinc 2 a la 1, per tant no en puc treure cap, en necessito 2 per treure'n un. En canvi del factor 5 sí que en tinc 2, com que és una arrel quadrada, de cada dos factors que hi ha dintre de l'arrel me'n surt una fora de l'arrel. Per tant, tinc un 5 a fora de l'arrel i a dintre de l'arrel no me'n queda cap. Em queda només el 2 que hem dit que no trèiem. I això ja és l'arrel tota extreta. Podem fer 6 per 5, 30 i seguir escrivint l'arrel de 2. Per tant, ja hem fet la multiplicació de tot això que dona 30 arrel de 2. I l'últim, arrel de 10 entre arrel de 5. Recordo que això ens ho poden escriure així, o també tu podries haver trobat així, arrel de 10 entre arrel de 5. Això i això és exactament el mateix i donen també exactament el mateix. Què donen? Dona que podem fusionar les dues arrels en una de sola. Per tant, això és arrel de 10 cinquens. Què fem ara? Simplifiquem la fracció. 10 cinquens, podem fer aquesta divisió directament, no? I dona 2. Per tant, això és l'arrel de 2. Puc extreure coses de l'arrel de 2? No, perquè el 2 ja és un nombre primer i només tinc un factor 2. Anem a veure un exemple més de divisió. Aquest és més difícil perquè, a més de dividir les arrels, també hem de dividir els factors que tenim al davant. Estem dividint 2 arrel de 125 entre 4 arrel de 25. Al dividir arrels, dividirem el factor fora de l'arrel entre el factor fora de l'arrel i dividirem l'arrel entre l'arrel. Te reescric això i te recomano que t'ho reescriguis tu també perquè ho veuràs molt més fàcil. Què vull dir? Dividim el factor de fora entre el factor de fora, és a dir, 2 quarts, i també dividim l'arrel entre l'arrel, és a dir, dividim l'arrel de 125 entre l'arrel de 25. Pot ser que ja t'ho trobis així, o així fins i tot. 2 arrel de 125 entre 4 arrel de 25. Però jo te recomano que tu separis
perquè treballarem cada cosa per separat. És a dir, 2/4 ho simplificarem. La fracció 2/4 simplificat és el mateix que 1/2, això segur que ja ho saps. I després també treballarem la fracció d'arrels quadrades. Arrel de 125 entre arrel de 25 les podem fusionar i ens queda l'arrel de 125 entre 25. 125 entre 25 ho podem reduir entre 25. 125 és divisible entre 25 i dona 5. I d'aquest arrel de 5 ja no podem extreure'n res, perquè el 5 és primer, està elevat a la 1, i com que és una arrel quadrada necessito dos factors per treure'n un. Per tant, com que només tinc un factor, no en puc treure cap. I aquest és el teu resultat final. Ara anem a veure dos exemples amb arrels que no tenen índex 2, sinó que tenen índex 3. Com que les dues arrels tenen el mateix índex, les puc ajuntar sense problema. I anem a fer el que hem dit abans. Primer ens fixem en els factors i després ja ens fixarem en les arrels. Aquí només tinc un factor a fora de l'arrel. Canvio l'ordre dels factors que no m'altera el producte per fer-ho més fàcil. Aquest 3 el posaré al davant de tots, perquè sempre posem els nombres a fora de l'arrel abans de les arrels. I després ja me poso les dues arrels que s'estan multiplicant. I ara què podem fer aquí? Doncs podem ajuntar les dues arrels en una sola multiplicació, perquè tenen el mateix índex 3. Perfecte, i ara anem a factoritzar aquest 108 per treure factors a fora de l'arrel. 108 és 2 al quadrat per 3 al cub, anem a treure factors a fora d'aquesta arrel cúbica. De cada 3 factors me'n sortirà un a fora de l'arrel cúbica. Què passa? Del factor 2 en tinc només 2. Ne necessito 3 per treure un factor. Com que només en tinc 2, no en puc treure cap de 2. En canvi, del factor 3 en tinc 3. D'aquests 3 me surten tots com 1. Segueixo escrivint el 3 que ja hi havia fora i el 3 de dintre de l'arrel que me surt. I a dintre de l'arrel em queda només l'arrel cúbica de 2 al quadrat. Si calculem tot això, 3 per 3, 9... L'arrel cúbica de 2 al quadrat, 4, 9 vegades l'arrel cúbica de 4. I aquest de baix, el que te deia, ens va bé separar els factors que estan a fora de l'arrel de les arrels per treballar cada cosa per separat. Per tant, amb una mica de típic, si vols, te fas així. I d'una banda farem 24 setzents, ho simplificarem, i de l'altra banda juntarem l'arrel amb índex 4 de 64 i l'arrel amb índex 4 de 4. Comencem pel principi, simplificant 24 setzents. 24 i 16 són divisibles els dos entre 8. Per tant, redueixo 24 setzents entre 8, 24 entre 8 és 3 i 16 entre 8 és 2. I he reduït la fracció. I després ajuntem les dues arrels. Ajunten una sola arrel, 64 entre 4, que s'estan dividint. Ara, què me toca? Ara me toca simplificar la fracció de dintre de l'arrel també. 64 entre 4, que és una divisió exacta. I és que 64 entre 4 me dona 16. Ara anem a intentar treure factors d'aquest arrel amb índex 4 de 16. Factoritzem en primers el 16 i em queda l'arrel amb índex 4 de 2 a la 4. Hi ha una propietat de les arrels que diu que si tenim el mateix índex i la mateixa potència, la podem tatxar. Si no, també t'ho pots imaginar com que estem traient 4 factors 2 a fora i a dintre de l'arrel no hi queda res. Per tant, s'elimina. És a dir, me queda 1, 2, que com que estava al numerador surt al numerador també, això és com si estigués partit per 1, i la resta de la fracció. Repeteixo, com que tinc un índex 4 i una potència 4, puc tatxar directament aquest arrel quadrada. O si no, pots pensar com estic extraient 4 factors que se transformen en una fora i a dintre de l'arrel no hi queda res. Per tant, 3 per 2 entre 2, tatxo el 2, i tota aquella divisió d'allà és exactament igual a 3. I finalment, què passa si tenim una operació combinada amb multiplicacions i divisions? Doncs és molt senzill, fem el que hem fet fins ara pas a pas, des de l'esquerra fins a la dreta. Primer fem la multiplicació, que és el primer que ens surt, i ens queda arrel de 2 per arrel de 24, arrel de 2 per 24, arrel de 48, i després fem la divisió, arrel de 48 entre arrel de 3. Que és arrel de 48 entre 3, dona exacte, dona 16. Arrel de 16. I això pots trencar-te el cap traient factors o te n'adones. L'arrel de 16 ja saps quan val, no? L'arrel de 16 és 4. Per tant, el resultat final de tota aquesta operació és simplement 4. Quan tenim operacions combinades, les fem pas a pas, tal com les hem anat fet fins ara. I ara, perquè tu puguis acabar de comprovar que ho has entès bé, et deixo aquests 4 exercicis. Pausa el vídeo, intenta'ls fer tu sol a casa i ens veiem ara amb les solucions. I això està tot pel vídeo d'avui. Si t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis al canal per no perdre't cap vídeo. I res més, fins la propera. Adeu!